una mica d'interès o de ganes, doncs també es poden fer coses. No, no cal ser un professor amb una plaça fixa ni cal ser un expert en el tema per embrancar-se i tirar-se endavant. No? I per una altra banda, en tot cas, convido-te, Antoni, que en qualsevol moment puguis completar la informació que jo pugui donar. No? En tot cas, des de l'Institut La Garrotxa es volia fomentar la robòtica didàctica, es volia crear algun projecte, alguna mena d'iniciativa per tirar endavant i promocionar això, i en el moment en què es va fer, mirant, doncs es va veure que hi havia una altra iniciativa que també s'estava gestant, i bueno, doncs es va decidir que en comptes de competir col·laboréssim, i arrel d'això, veieu una mica aquí darrere, si pots passar una... en aquí, qui ha col·laborat amb aquest projecte? Doncs hi ha tot un conjunt de centres, no us ho llegiré tot per no extendre'm, però bueno, Orihuela, Olot, Pontevedra, Ciudad Real, Rentería, Segovia, Guadalajara, Madrid, Málaga, Aranda de Duero, Alcalá de Henares, Granada, San Sebastián de los Reyes, Palma de Mallorca. Aquí hi ha 14 centres que conjuntament amb una empresa que també ha participat, que és Electrònica Rafael, que és una empresa d'aquí, i després hi ha les entitats que ens han donat suport, com l'associació d'alumnes d'aquí a l'institut, la OTC Engineering, que és una empresa creada per un exalumne d'aquí, en Lluís Olivet. Aleshores aquest noi bueno, no ha pogut assistir perquè bueno, està al Mobile Congress de Barcelona presentant un producte que sembla que ha desenvolupat ell, no? Ho tinc ben entès. Aleshores, bueno, en Lluís Olivet ens ha donat un cop de mà molt fort en aquest projecte, amb la documentació i amb forces coses. Després tenim també l'ITE de l'UTG i de la UPC i una empresa que és l'APKF, que bueno, ha subministrat tot un conjunt d'eines que bueno, a nivell de disseny de plaques doncs ens ha anat molt bé poder crear prototipos abans d'enviar a fer el disseny definitiu. No? En tot cas, una mica més endavant ho explicarem. Però bàsicament l'idea era crear una placa que servís perquè els alumnes poguessin fer pràctiques de robòtica. Vale? Aleshores, bueno, veieu que hi ha molta gent aquí, a nivell de coordinació a vegades ha resultat una mica difícil, però bueno, tothom s'ha anat amullant i el resultat la veritat és que ha estat molt bo. No? Sí. Aleshores, els objectius. Per començar, el primer és el material. Tenir el material necessari per tirar endavant això. O sigui, construir una placa, que aquesta placa ja la tenim, que és la placa del plomabot, i amb aquesta placa es poden fer doncs, bueno, infinitat de dissenys diferents. No? Aleshores, per una altra banda, els objectius formatius, no? Que era, doncs, fem aquesta placa i generem tot un conjunt d'informació, documentació, tant per als professors com pels alumnes, perquè puguin tirar endavant i puguin fer funcionar aquesta placa. A nivell educatiu, no? Doncs, intentar fomentar una mica amb la robòtica didàctica, no? La vessant més tecnològica, no? Que els alumnes, ara no em surt la paraula, que els alumnes es quedin tentats, no? per la tecnologia, que vulguin participar, que la vulguin conèixer una mica més. I després, per una altra banda, fomentar el treball cooperatiu, no? Com una eina de creació de coneixement conjunt. En part, per això també l'Institut de la Garrotxa es va afegir en aquest projecte que estava en dansa.